Aquest manifest, un cop n'haguem recollit unes quantes més, el volem enviar al nostre estimat conseller. El que passa que quan l'enviem... No, un moment, perquè quan l'enviem no sé si el nostre estimat conseller hi serà, potser n'hi haurà altre. Però bueno, serà de la corda, segurament. Defensem un sistema de salut pública de cobertura universal basat en el respecte als drets humans i el millor coneixement científic, que busca contribuir a l'increment de l'equitat social i de la qualitat de vida d'individus i poblacions, democràtic, participatiu i transparent, preocupat per la sostenibilitat mediambiental i centrat en l'atenció primària, la prevenció i la promoció de la salut. Proposem un programa factible i realista, alternatiu al de les retallades, perquè més val la renovació que l'enderrocament i que compta amb tres vessants. És el moment de les polítiques amb un canvi radical en l'orientació de la inversió pública en sanitat, assumint que la prioritat no és el compliment del dèficit, sinó les persones, i que la mida del dret a la salut no pot mesurar-se en termes economicistes. La segona vessant és el moment de les persones i proposem una reflexió profunda de base comunitària i democràtica sobre els nous valors de salut que han de ser fomentats, reconeixent que en l'actualitat les finalitats de l'atenció sanitària són irracionals, no equitatives o irrellevants. I la tercera vessant és el moment de la justícia i d'una reorientació de les polítiques del benestar en les quals la dignitat i la llibertat de les persones, la seva qualitat de vida i la possibilitat de desenvolupar les seves capacitats de manera autònoma, solidària i joiosa, siguin l'objectiu fonamental i en el qual els ciutadans i habitants no siguin mers receptors passius de prestacions. I ara una sorpresa molt bonica de la mà de l'Anny i el Ric, que estan aquí amb nosaltres i que compartirem tots junts.